Avui, 3 paraules que sonen igual però no tenen res a veure. Conte, compte o compte. En català s'escriuen diferent i volen dir coses completament diferents. És un cas clàssic i molt traïdor, però t'ensenyaré les diferències. Conte, amb ena, ve del verb contar i vol dir història, narració o rondalla. És el que expliquem als infants o no tan infants. Exemples. M'agraden els contes de por. Li vaig explicar un conte abans d'anar a dormir. Aquest llibre té 10 contes curts. La pista que mai falla és si pots substituir conte per història, va amb ena. La següent paraula és compte amb M. És un títol nobiliari que equival a la paraula conde en castellà. No s'utilitza gaire a la vida quotidiana, però surt en textos històrics, literatura i notícies culturals. Exemples. El comte té un castell molt gran. El comte de Barcelona és una figura històrica important. La pista per no equivocar-te és si parla de noblesa, castells o edat mitjana, serà comte amb M. I la darrera paraula és compte amb MP i té 2 usos molt habituals. El primer és càlcul o acció de comptar, com la cuenta del banc o del restaurant en castellà. Per exemple, el compte del restaurant és correcte. Tinc un compte al banc. Fes el compte bé. I la segona és advertència o avís. Compte equival a cuidado en castellà. Per exemple, compte amb el graó o compte que crema. La pista. Si pots dir cuenta o cuidado en el segon cas, és compte amb MP. El truc definitiu que funciona gairebé sempre i no t'equivocaràs és si és una història o una narració, s'escriu conte, amb ena. Si parla de noblesa, noble o títol nobiliari, és compte, amb M. I si parla de càlcul, de banc o és una advertència, és compte, amb MP. Aquí teniu uns dibuixos amb el que hem explicat. Conte amb ena equival a història o narració, com per exemple m'agraden els contes de por. Compte amb M és títol nobiliari. Per exemple, el comte vivia en un castell. O compte amb MP equival a càlcul o advertència. Exemples, el compte del restaurant o compte amb el graó. Ara podem practicar uns exercicis. Completa les frases següents amb conte, compte o compte en singular o plural si cal. Aquest fa una mica de por. El va ordenar construir una muralla. Porta amb el que dius. El nen vol que li expliquin un cada nit. Pots pagar el si us plau. El de Barcelona té un paper clau en la història. No em surten els. Torna a sumar-ho. Aquest llibre recull tradicionals catalans. Amb el cotxe, que plou molt, i el vivia envoltat de luxes. Pots pausar el vídeo, amb un full escriure les paraules que creus que corresponen a cada frase i ara et mostraré les solucions. Les tenim aquí baix. Anem una per una a veure què hem d'escriure. Aquest conte seria amb ena, fa una mica de por.
perquè es pot substituir per aquesta història. Fa una mica de por. Per tant, amb N. El comte va ordenar construir una muralla. És comte amb M, perquè equival a noble, a títol nobiliari. Conde en castellà. Porta compte amb el que dius, amb MP, perquè equival a cuidado en castellà. El nen vol que li expliquin un conte amb N cada nit, perquè es pot substituir per una història cada nit. Pots pagar el compte, si us plau, amb MP, perquè equival a la cuenta en castellà. La 6. El comte de Barcelona té un paper clau en la història. Seria amb M perquè és un títol nobiliari. No em surten els comptes. Torna a sumar-ho. Comptes amb MP perquè equival a les cuentes en castellà. Aquest llibre recull contes tradicionals catalans amb N, perquè equival també a històries tradicionals catalanes. Compte amb el cotxe que plou molt, amb MP, ja que equival a cuidado en castellà. I el comte vivia envoltat de luxes, amb M, ja que equival a conde, a títol nobiliari. Si t'ha agradat, recorda que a la nostra web profedecatalà.com hi trobaràs cursos de A2, B1 i B2 on 100% online i al teu ritme pots aprendre català amb èxit. Ens veiem a dins. Adeu!